Jo crec que la música valenciana en este moment, en estos anys, està agafant un poc d'altura sobre uns fonaments, sobre uns ciments que fa molts anys han anat fent molta gent. No? Entonces jo crec que està agarrant altura i està sumant un poc a uns nivells d'audiència dins del País Valencià, però també de Madrid i de Barcelona, que és impressionant, és una cosa que dona esperança, no? De dir, bueno, pues la música en valencià, sí que aixina o aixana, té un reconeixement, quan abans l'únic que donava era risa als madrileños. Jo crec que està entrant en una certa industrialització. Això ho ha afavorit prou. El govern del Botànic, estos anys, ha invertit molts esforços en les músiques corrents en valencià i les plataformes en la producció, en fi, ha donat una miqueta d'andami. No? I d'una altra banda, aquesta tendència, que jo no la veig molt sana, però bueno, aquesta tendència dels grans festivals està tocant també l'àrea de la música en valencià, de les músiques en valencià, i estan ampliant el públic, l'espectre de públic, molt.